Els hotels de la zona centre de la comarca són els que es preveu que tinguin millors xifres d'ocupació per Setmana Santa. En total, a la comarca, el sector preveu aconseguir entre un 45 i un 50% d'ocupació entre hotels i cases rurals. Tot i que encara confien en les reserves dels últims dies, creuen que les vacances han arribat en un moment on molta gent prefereix una altra destinació. Igual que la Setmana Santa, com ha caigut molt sobre del mes d'abril, potser l'ocupació també es veurà una mica més afectada versus la costa, que tindran, crec jo, que tindran igual una ocupació millor que no pas nosaltres, perquè jo crec que de mitjana estem sobre un 15% per sota de l'any passat, a falta d'últimes dades d'aquí, el que falta més o menys un parell de dies per confirmar. El gremi precisa que, de moment, l'ocupació més baixa es registra a la zona del Baix Vallès, seguida de la del Montseny, que es queda en un 30%. La zona més pròxima a Granollers, en canvi, podria situar-se entre un 50 i un 60%. Tot i això, el sector també recorda que Setmana Santa mai ha tingut una ocupació plena. Precisament aquest dilluns, Vallès Oriental Televisió ha convidat a dos representants del sector turístic de la comarca al programa El Punt al Dia que s'ha fet a Granollers. Al debat hi ha estat el gerent del balneari Termes Victòria de Caldes de Montbui i una representant de l'Associació d'Empresaris Turístics del Montseny. Els dos han parlat de les oportunitats de negoci que pot generar l'obertura de la Roca Village en diumenge. Tot el que faci moure el turisme al Vallès Oriental, tot el que aconsegueixi fer sortir a la gent de Barcelona cap al Vallès Oriental és bo, ens dona possibilitats d'anar a buscar aquest tipus de turisme. Barcelona és una marca molt important i tothom mira molt Barcelona com a punt d'atracció, no? I d'aquesta manera és una mica el que comentàvem abans. Si ja els tenim al Vallès, què més que fer que es puguin moure per la mateixa comarca?